El govern ha aprovat la creació del Cos d'Acció Exterior i Unió Europea, una aposta per la professionalització i l'especialització del personal que desplega la política internacional de la Generalitat de Catalunya. La creació del Cos d'Acció Exterior i Unió Europea permetrà fer un salt endavant en la projecció de Catalunya al món i en les relacions del govern amb altres executius i organismes internacionals. El personal d'aquest cos serà present en diversos departaments de la Generalitat per tal d'incorporar la perspectiva internacional a totes les polítiques públiques del govern. La Generalitat de Catalunya té una llarga trajectòria en el desenvolupament de l'acció exterior catalana i ara, a més, disposarà de les eines per poder seleccionar personal especialitzat en relacions internacionals. Amb aquesta iniciativa, el Departament d'Acció Exterior i Unió Europea, creat el 2016, fa un pas més en el desplegament i la consolidació de l'acció exterior catalana.